Bé, no deixem el món de l'entrevista, anem a veure més entrevista unes declaracions que vàrem recollir a l'exjugador del València, Ferran Giner, i també a Marcos Camacho, l'entrenador del Recanvis Colón, que després el veurem en el temps de tertúlia. Per què? Perquè el 5 i el 6 de desembre, dilluns i dimarts, es fa al CACS de Xàtiva, al CCX de Xàtiva, al Centre Cultural Xàtiva, el primer simposi de futbol base Ciutat de Xàtiva. Se va parlar de com entrenar, com competir, formar, valors, nutrició, psicologia, model de formació, futbol femení, xarxes socials, gestió de tècnics, futbolistes, preparació física i tàctica, metodologia, o sigui, de tot en aquest important simposi que compta amb els millors, perquè va haver gent importantíssima participant d'ell. Ens n'hem anat a Xàtiva a parlar amb Marcos Camacho i amb Ferran Giner, i això és el que ens han contat. Per què el simposio de futbol base? Bueno, pues en un principi perquè sóc un enamorat del futbol, perquè me considero una persona molt inquieta, no? I sobretot perquè hem vist que n'hi ha algunes cosetes que se poden aplicar, sobretot en el tema de la formació i del tema del futbol base, no? Simposio, jornades, ponències, bueno, és una iniciativa que pronto se nos va a ocurrir en un projecte on persones inquietes. A partir d'ahí me vaig ficar en contacte amb Fernando, perquè crec que és una persona en aquest aspecte molt experimentada i sobretot que també està dedicat tota la vida seva professional en el món del futbol, no? I a partir d'ahí creguem que és un simposi que anem a intentar que siga el millor possible i sobretot que arribi al cas de tots els entrenadors. Jo estic vinculat al món de l'esport, al món del futbol més concretament, i Marcos se fica en contacte amb mi i en seguida vàrem veure que aquest projecte era part de viable, era molt bo per a la formació, no? A mi m'agrada formar-me, jo crec que mai és tard per a la formació en qualsevol àmbit de la vida, i en este exclusivament, en el món del futbol, on pareix que tot està inventat, no és real. El futbol no està tot inventat, sempre n'hi ha que millorar coses, i este simposium va dirigit als entrenadors de futbol base, única i exclusivament. Per què? Perquè pensem que la formació des de la base és el que ens va donar al final els èxits quan ja som més majors. I està la finalitat, impartir aquest simposium en gent qualificada, gent que va parlar directament de lo que és el futbol base, de les conseqüències i de les avantatges que té el ser entrenador d'un equipet d'aleví, infantil, inclús prebenjamín, des de la primera vegada que toques un baló, la importància que té el formador a nivell futbolístic i a nivell humà per al xiquet. S'han triat el dia 5 i 6 de desembre perquè són dos fetges en les quals sabeu que el dia 6 és festa i el dia 5 és dilluns. Són dos fetges que teòricament els entrenadors de futbol base no van a tindre entrenaments, amb la qual esperem que n'hi hagi una bona acollida per part de tots ells. Tenim ponències des de res social, la utilització de les redes socials tan importants avui en dia per a xiquets. Tratar les redes socials en el futbol és avui en dia molt important perquè tenim que saber la transcendència que pot tindre simplement una foto, penjar una foto en un tuit o en una xarxa, en una red social. I després passem també per l'alimentació, passem també per la metodologia de treball de xiquets, xicotets, passem també per els valors i per la forma de treballar d'unes altres escoles com és la de Porto, igual que la del València Club de Futbol. I també n'hi ha una ponència important que és l'aspecte dels representants. Aquesta ponència és important perquè avui en dia també en qualsevol escoleta de futbol aplega un senyor, li demana el telèfon a un xiquet per a ficar-se en contacte amb els pares o li demana el telèfon a l'entrenador per a ficar-se en contacte amb els xiquets.
n'hi ha que saber també la realitat d'això. I entonces tenim persones qualificades que ens van explicar detalladament com tratar aquest tema. Marcos, per què Xàtiva? Bueno, pues Xàtiva principalment perquè creiem que és una localitat on està pràcticament a 40 minuts de la platja, on ens trobem, diríem, a una hora d'Alacant, a una hora de Castelló. Creiem que és una població on té molts aspectes, sobretot per a poder fer este primer simposi Ciutat de Xàtiva, i sobretot perquè creiem que, a part de que no s'ha fet ninguna de moment així en aquesta localitat, també sobretot per la gran acceptació que hem tingut a nivell de corporació, sobretot l'apoyo institucional que hem tingut tant per part de l'alcalde Roger Cerdà com del consellal d'Esports Pedro Aldavero. Entonces, bueno, a partir d'ahí vam veure l'oportunitat de poder celebrar a Xàtiva, i això és un del primer motiu, més que res, per la gran acollida que hem tingut a nivell institucional i sobretot perquè creiem que siguem una població prou qualificada per a poder fer aquesta classe d'events i que està molt ben situat perquè vinguin entrenadors de moltes localitats. De fet, així està demostrant-se de moment les inscripcions, no? Ja tinguem moltes inscripcions i sobretot venen del voltant de Xàtiva, venen fins inclús de poblacions més lluny, però ja t'he dit que és la principal característica per la qual nosaltres hem decidit Xàtiva per a fer aquest primer simposi. Estàs parlant de les inscripcions, la gent com pot inscriure's? Bueno, la veritat és que nosaltres hem tingut sobretot un apoyo molt gran, que és el comitè d'entrenadors de la Federació Valenciana de Futbol, també, per supost, la Federació Valenciana de Futbol, amb els seus presidents com a principals figures. I nosaltres tinguem una pàgina web des de la nostra pròpia organització, que és www.futboltecnic.tk, i a partir d'ahí estan totes les instruccions, des de la inscripció, la manera de poder-nos fer arribar això a la pròpia organització, i tan sols esclavar-se dins de la pàgina web nostra com a organització i seguir les instruccions, i ho tenim molt fàcil. Després, a banda, també hi ha un telèfon de contacte per si qualsevol té algun dubte, i nosaltres molt gustosament ens posarem en contacte. Bueno, Fernando, i per a quan i a on el segon simposi? Bueno, per a quan? Per a quan per l'any que ve, per supost. Nosaltres el que volem és que este primer simpòsium isca el millor possible, però ja no sols és que isca bé a nivell d'assistència o a nivell tecnològic, sinó que isca bé perquè siga profitable per als monitors, els professors o els entrenadors que puguen vindre a dependre alguna més de la seva formació, alguna més que puguen aprofitar per als xiquets. Entonces, el siguiente simposium esperem que puga ser així també en Xàtiva l'any que ve, que n'hi hagi més acceptació dins de lo que és el simpòsium, més acceptació de més gent d'alrededor de la ciutat de Xàtiva, i que, al igual que venen de Ciutat Real o de València o de Castelló, que puguen vindre a nivell nacional de tota Espanya, perquè al final el que busquem és formació única i exclusivament i millorar el que són les característiques esportives a nivell personal i esportiu dels xiquets.